des de com ens desplacem o movem a com mengem o vestim. Tot el que fem i també el que no fem són gestos que afecten la supervivència del planeta. Han passat 30 anys des de que va sorgir el concepte sostenibilitat, però diuen els experts que la cosa no millora i que estem vivint a crèdit. Des de la comunitat volem provocar un impacte positiu i trobar solucions entre tots per allargar la vida del nostre planeta. No ens volem quedar de braços creuats i per això necessitem les vostres aportacions. I us demanem quina és la vostra contribució per fer un planeta millor. Aquells petits o grans gestos del vostre dia a dia que fan que el nostre present no comprometi el nostre futur. Això és un cotxe elèctric i això em permet cada dia poder fer uns 40-50 quilòmetres absolutament lliures de CO2. La meva manera de contribuir a un món millor és reduir el consum de carn. Reciclar. Ho reciclem absolutament tot. Ens ho podeu explicar amb un vídeo, però també amb un tuit, amb un dibuix, amb una il·lustració, ballant, corrent o cridant, el que vulgueu. Feu-nos arribar el vostre impacte positiu a través de les xarxes socials. Aquesta setmana som Comunitat Impacte Positiu.